Bon vespre i benvinguts a La Mirada. Continuem vivint al vostre costat al principi de la Setmana Santa a peu de carrer. Per això, avui ens aproparem als carrers per veure una de les processons que es durà a terme aquesta mateixa tarda. Assistirem en directe, però també us presentarem els nostres protagonistes d'aquesta tarda. Això és el que podreu veure avui aquí, a La Mirada. I a la secció de cuina d'avui us presentarem una recepta de casa, i qui mos la presenta, per partida doble, en sap i molt. És casador i cuiner professional. I la gastronomia de les festes de Pasqua té moltes peculiaritats. Una d'elles són les mones i els ous de... I de començar amb el programa d'avui parlant d'aquesta tradició que prové de Catalunya, però que a les Illes Balears pareix que també ens agrada. Pues parlam dels ous i les mones de Pasqua, un producte deliciós que els padrins joves regalen als seus fiols el dilluns de Pasqua. Nosaltres hem visitat una coneguda confiteria de Palma per saber més d'aquesta dolça tradició. I de per molts anys, gràcies Raül, i ja ho sabeu, s'estan acabant, o sigui que si voleu regalar qualcuna, encara sou atents. Ara ens n'anem cap a Manacor, on hem trobat un celleter que veu difícil que la seva professió perviveixi entre els joves. Sant Tomeu Martí és la tercera generació d'una família que se dedica a construir tot tipus d'ormejos pels cavalls. Ha voltat per fires de les Balears, la península i també per França, i sempre ha venut. Ell és un dels dos únics mestres artesans d'aquest ofici que ens queden a Mallorca. I esperant que en Tomeu faci molt de temps feina com a celleter, perquè ens falten a les nostres illes. I si sou caçadors, avui us proposam conèixer una de les societats de caçadors més antiga de les Illes Balears, la de Pollença, comptant 280 socis i disposa d'un espai de caça de 4.000 hectàrees. Actualment, la societat fa feina en la repoblació d'aus d'aquesta zona. I ja que parlam de caça, és el moment de la recepta de cuina a La Mirada, perquè en Ramon Miralles, l'amo del restaurant S'Escorxador de Vilafranca, ha caçat un ànec de coll blau i ens explica com fer-ho al forn amb unes patates fregides i una picada d'all i julivert. Així que aneu a cercar el recetari ràpid i apuntau. Quin rostit més bo. Gràcies, Ramon, per compartir-ho entre nosaltres. I ja estem a dins la Setmana Santa, per això visitam un poble de Mallorca que viu i molt aquests dies de passió, que és Porreres. A més, veurem com el grup Safoganya, format per uns 60 actors no professionals, interpreta des de fa 25 anys les darreres hores de Jesucrist. Aquest pròxim diumenge es torna a pujar a l'escena. I de ja ho sabeu, teniu una cita a l'auditori de Porreres. Ara partim cap a Menorca, perquè allà ja és possible rebre una atenció molt personal durant l'embaràs i els primers mesos de vida del nadó. Sacomara.com és una iniciativa que acosta la figura de la llevadora al domicili i que involucra tota la família en el nou naixement. És el cas de na Pili, en Justo i na Bruna. I d'enhorabona en aquesta na Pili per aquest fillet que ve de camí. Ara parlam d'una altra dona i per un altre motiu totalment diferent. De jove, na Francisca Bouçà va deixar el poble on va néixer, Petra, per anar a fer feina a Calvià. Ja som de tornada a La Mirada i ho fem de la mà de na Francisca Bouçà. I és que ella perd la noció del temps quan broda. Va començar a fer-ho quan es va traslladar a viure de Petra a Calvià. Assegura que quan més brodats fa, més li agrada. I és que na Francina fa una feinada amb un fil, una agulla i un didal. I d'unes mans fetes per brodar a unes fetes per la música, perquè ara anem a Eivissa, on hi ha un jove, una jove promesa al món musical. Es tracta del guanyador del primer concurs d'alumnes de flauta, menors de 21 anys d'ensenyances professionals. Un esdeveniment que es va celebrar dins la segona convenció de l'Associació de Flautistes d'Espanya. I d'aquesta escola ens n'anam al Col·legi Joan Capó de Palma, al barri de Son Goleu. Avui també han fet postres típics de Setmana Santa. Però, a més, han aprofitat per elaborar plats típics de la resta de cultures que conviuen tant a l'escola com a la barriada. Una jornada d'intercanvi gastronòmic i cultural per celebrar els 30 anys d'aquest col·legi. I a Palma hi ha dos germans que són dos enamorats dels cotxes americans de mitjans del segle passat. Tant és així que des de fa 20 anys n'Ignasi i en Nadal. I si algun dia passau pel costat del Mercat Vell d'Eivissa, no vos podeu perdre els entrepans de tonyina més famosos de les Pitiuses. N'Àngela Vanegas fa 40 anys que els prepara a una paradeta on just es pot moure de petita que és. De fet, a un metre quadrat aproximadament. Per la seva botigueta han passat cantants, actors i esportistes de fama mundial i la majoria d'ells hi han berenat.
Pues a Prosco, no és raro que tothom vulgui fer una aturadeta per menjar un d'aquests entrepans. Enhorabona, Àngela, perquè tenen una pinta en aquestes hores, a més, que m'es pega sa gana. I d'ara, per enganar sa fam, vos presentarem, parlarem de cotxes, vos presentarem dos enamorats dels cotxes americans del segle passat. Ells són dos germans que col·leccionen i restauren cotxes clàssics, que ens han volgut mostrar molt orgullosos. Aquests vehicles estan en perfectes condicions per poder sortir a rodar per la ciutat, tot i que semblen trets d'una pel·lícula de Hollywood dels anys 50. De fet, més d'una vegada, els han demanat si els deixaven algun cotxe per unes noces o per l'enregistrament de pel·lícules. Realment de pel·lícula, i per cert, ja sabeu que fareu avui vespre, perquè just després de les notícies vespre, a les 21:40, aquesta casa us ofereix un nou capítol de Mira per on. Avui vespre ens resoldrà alguns dubtes, com per exemple, quina relació tenia la més gran aviadora que hi hagué al segle XX amb les illes. I estem visquent la Setmana Santa amb altres. Ja sabeu que ahir varen sortir a Palma 5 processons. Avui dimarts, a la ciutat només en surt una. És el torn de la Real Confraria de la Verge Dolorosa, a l'Església de Sant Nicolau de Ciutat. Últim en tots els detalls. Allà hi ha la nostra companya Patrícia Bausà per veure com van els preparatius. I d'apareix que na Patrícia no m'ho sentia bé i encara estava preparant en la seva peça per donar-vos aquesta informació, però la tenim allà per veure com va aquesta confraria, com van els preparatius. Anem a veure si els nostres companys es diuen que està preparada o no, perquè, clar, ja queda... Pareix que no la tenim, però mentre continuem intentant connectar amb Patrícia, fem una cosa, que vos pareix si parlam de cocteleria? Vàrem veure fa poquet un reportatge relacionat, però avui veiem un concurs de cocteleria. Anem a veure-ho. I llavors demanem disculpes perquè no podem connectar amb la nostra companya Patrícia, però demà contarem moltes més coses relacionades amb la Setmana Santa. Tenim una cita. Fins demà. Adéu.